Vam veure caure un president per una pancarta on hi havia escrit el mot democràcia. Vam viure la judicialització del procés i la persecució sistemàtica de l'independentisme. Anys més tard, els partits que van patir repressió i censura encapçalen comissions que pretenen coartar la llibertat d'expressió d'una diputada i dur-la davant la Fiscalia espanyola. Costa de digerir. Partits com els Comuns i la CUP, que etiqueten de feixista a tothom que insinua que l'herba és verda o la mar és blava, de nit s'encaputxen per empastifar les seus d'aliança, alguns amb tombarella inclosa. Està bé el seu company, senyor Cornellà? Ja que els envia a fer la feina bruta, com a mínim equipi'ls amb els EPIs necessaris. Tant sindicalisme i tant vindicar drets dels treballadors en aquesta cambra i en canvi fan anar els seus amb un esclop i una espardenya. Lamentable. Patim pintades, destrosses i atacs vandàlics a les seus del partit de forma setmanal, per no dir diària. Ens boicotegen parades informatives impedint que els vilatans puguin accedir-hi. Ens assetgen, insulten, intimiden, amenacen i agredeixen. Ens punxen les rodes dels vehicles, ens fan pintades al portal de casa. I la resposta de la conselleria quina és? Que ens hem de resignar a viure sota aquest setge perquè si actuen policialment l'extrema esquerra que els apuntala els acusarà d'encobrir el feixisme. Volen dir que els feixistes no són els que s'encaputxen, amenacen, destrossen i agredeixen, en comptes dels que fan parades informatives i obren seus per explicar projectes polítics a la ciutadania? Com es pot tolerar aquesta violència política en una pretesa democràcia? Com és possible que es vulneri impunement el nostre dret de competir en igualtat de condicions amb la resta de partits d'aquesta cambra? Per respondre té la paraula la senyora Núria Parlon i Gil, consellera d'Interior i Seguretat Pública. Senyora diputada, el cos de Mossos d'Esquadra és professional i, per tant, totes les seus dels grups polítics, dels partits polítics, són d'interès policial i totes estan dintre de la feina que fan els Mossos d'Esquadra per garantir que aquestes seus es respectin. Òbviament, les seves i les d'altres partits polítics a vegades són vandalitzades, i això és així. I se'ls ha dit des del minut zero, per part de Mossos d'Esquadra, que presentin denúncies. De fet, les han presentades i moltes d'elles s'han obert les diligències administratives i, en aquest cas, penals. Per tant, en aquest cas, Mossos d'Esquadra, en el seu cas, com el de la resta de partits polítics democràtics, perquè nosaltres som demòcrates, doncs treballem per garantir la seguretat de totes les seus. I ho fan el cos de Mossos d'Esquadra, amb les seves i amb les de tots. Això que diu que perquè vostè diu el que diu, que nosaltres estem subjugats, això no forma part del full de ruta dels Mossos d'Esquadra. Totes les denúncies que vostès han presentat, totes han tingut la cobertura legal que els obliga la llei a donar-li al seu partit i a tots els partits polítics. Per tant, jo crec que aquestes elucubracions que vostè ha fet o dissertacions no s'ajusten a la professionalitat del cos. Per preguntar té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. Ningú no qüestiona el cos de Mossos d'Esquadra, el que qüestionem són les directrius polítiques que reben. L'estat francès ha aprovat la presumpció de legítima defensa pels seus agents de policia, és a dir, quan emprin l'arma reglamentària es considerarà que ho han fet conforme a dret, excepte que es demostri el contrari, dotant així els cossos policials francesos de seguretat jurídica i d'acció, no com aquí, on es qüestiona i s'investiga sistemàticament l'actuació de cada agent que n'ha de fer ús. A Catalunya tenen més drets i garanties els delinqüents que no pas els policies i els ciutadans. Quan pensen plagiar el model francès i donar eines als Mossos perquè puguin actuar amb determinació? Per respondre té la paraula la consellera d'Interior i Seguretat Pública. Regió policial del Camp de Tarragona, coneixement de 4 fets, investigacions obertes, en alguns casos no s'ha volgut denunciar. Segueixo. A la regió policial de Ponent, 2 fets, investigació en curs, i un d'ells, cas tancat, amb 5 persones identificades i denunciades. Regió policial de Girona, 3 fets, en aquest cas investigació tancada, en algun cas investigacions en curs, Regió metropolitana nord, investigació oberta, investigació en curs i seguim. Metropolitana sud, totes les denúncies que vostès han presentat, si no hi ha denúncia, doncs òbviament no podem fer res. En totes les que hi ha investigació tancada amb identificació dels autors o investigació en curs. Això no són instruccions polítiques.
Això és democràcia i professionalitat. Acabada la sessió de control, passem ara al següent punt de l'ordre del dia. El següent punt de l'ordre del dia, els prego que mantinguin les seves posicions, que potser haurem de votar aquest punt.